L'aplicació de realitat augmentada no es troba a la Play Store, sinó que heu de descarregar-la des de l'enllaç que us haurà proporcionat la vostra professora o professor. És una aplicació segura i per tant podeu instal·lar-la sense cap problema. Una vegada instal·lada, en quant enfoqueu amb el vostre dispositiu mòbil sobre qualsevol de les targetes de la Valencianada 2017, us apareixeran, de manera quasi instantània, tres cubs. El primer que haureu de fer és picar sobre la roda dentada que teniu a l'angle superior dret. Es tracta de configurar l'aplicació per indicar quin és el vostre grup. Als desplegables que hi ha un poc més a l'esquerra haureu d'indicar el vostre institut i el vostre grup. A partir d'ací ja haureu d'anar als cubs enfocant les targetes dels llocs on heu d'anar. El primer cub du un interrogant. El segon cub fa referència a la puntuació que obtindreu si realitzeu les tasques. I el tercer cub enllaça amb la Viquipèdia. Observem distintes opcions de les que ens ofereixen els cubs. Al primer cub podeu trobar dues opcions, o bé una acció que cal realitzar, o bé una pregunta. Si es tracta d'una acció que heu de realitzar, normalment es tracta d'una imatge o un vídeo que heu de fer i que heu de penjar a Instagram. Si es tracta d'una pregunta, haureu de contestar la resposta correcta. Si no sabeu la resposta, el que heu de fer és anar al tercer cub, en el qual, amb l'enllaç que hi ha, trobareu la resposta a la pregunta. En algunes ocasions, la resposta també es pot trobar al mateix lloc, observant detingudament l'edifici davant del qual us trobeu o entrant al rebedor. En qualsevol cas, la resposta l'haureu d'indicar també en la imatge que pengeu a Instagram. Recordeu que totes les imatges les heu de penjar a Instagram amb les etiquetes que us han dit els vostres professors. La primera etiqueta és la de tot el projecte, el World Mobile City Project. L'etiqueta és WMCP17. La segona etiqueta és la de la Valencianada, VLCDA 17. I la tercera etiqueta amb la qual heu d'indicar quines són les vostres fotos és la del vostre institut. Per tant, haureu de fer ús de les etiquetes tant per a penjar la imatge que heu pres si es tracta d'una acció la que havíeu de fer, com les fotos de tots els llocs als quals aneu.